Avui és el Dia Internacional del Treball Social i hem triat aquesta data tan important per a la professió per a dir que acaba la nostra legislatura. Bueno, Belén, ja no mos queda res. Ja no mos queda res. Ja Ja no som Secre ni Vice. ni Secre ni Vice. Ja s'ha acabat. Me llevo una experiencia fantástica. Creo que las trabajadoras sociales somos personas bastante pasionales con nuestra profesión y ser parte de la Junta realmente pues me ha hecho ampliar la mirada, me ha hecho escuchar a compañeras que vienen de otros ámbitos, no el de salud como yo, y conocer un poco sus inquietudes y defenderlas, unirme a ellas en su lucha. Ha sigut fantàstic l'experiència, el temps viscut, el temps que hem compartit com a membre de la Junta de Govern, i anime a totes les professionals a que passen per aquesta experiència perquè de veritat és que val la pena passar un temps, una legislatura, compartint el treball en el Col·legi de Treball Social nostre. És nostre, és de vosaltres i és de tots. Decir que estoy muy agradecida porque contasteis conmigo para participar en este proyecto. Con vosotras he aprendido todos los días. Sois personas muy implicadas, muy honestas y sobre todo que amáis vuestra profesión, y eso se nota. Un beso para todas y ánimo para la nueva Junta. Pues aunque me incorporé en el último tramo de este viaje, ha sido un viaje intenso y vertiginoso. Y estoy muy orgullosa del camino recorrido y de la gente con la que lo he hecho. Así que ¿qué me quedo? Pues me quedo la certeza de que solo haciendo red hacemos trabajo social, porque solas no podemos. Y la esencia de nuestra profesión es esa. Ha sido un placer y un orgullo formar parte de este equipo. Sí, hem tingut la sort de disfrutar un moment històric per al treball social. A nivell institucional se'ns ha donat una espenta molt gran i pense que des de la Junta del Col·legi i totes les persones implicades que han estat treballant en les comissions hem sabut aprofitar aquesta oportunitat i hem posicionat el treball social on calia i ara el que hem de fer és mantindre i millorar, si cap. Sí, i també podríem dir que, bueno, que tenim una seu ara molt bonica, nova, i que és per disfrutar-la. Tant les persones que estan treballant allí com totes les col·legiades que tenen que anar al col·legi. Pues sí, és una seu en la que hem pensat que hi hagi un espai de trobada de les persones col·legiades i nosaltres anirem a fer-nos cafès. Per favor. I a continuar treballant, però ja des de darrere i a la nova Junta de Govern que entre, dir-los que estem així, que volem fer un traspàs de funcions en el que se conega tot el que hem fet. Estic contenta per haver representat al Col·legi Oficial de Treball Social de València estos anys i haver pogut disfrutar i créixer cada dia a nivell professional i també a nivell personal, perquè aquestes experiències es fan créixer i es fan disfrutar moments molt bonics. Compartir espai, aquest espai digne i just en l'equip tècnic que es deixa la pell cada dia per fer el millor possible aquesta feina i per un equip de junta en el que hem compartit molts moments molt bonics i de molta esperança també cap a la defensa de la professió. Estic contenta per veure aquest paper que té el Col·legi Oficial de Treball Social de València a nivell de l'estat espanyol i aquest reconeixement.